Recordeu quan començàreu a llegir que movíeu els llavis per fer els sons de les lletres del paper? I quan vos fèieu fadrins i deixàveu de pronunciar en veu fluixeta? Sí, la lectura silenciosa és un indicador d'aprenentatge. Però els textos són cada vegada més rics i nosaltres cada vegada més peluts i arriba un moment en què hem de passar de desxifrar el codi a entendre un missatge que pot ser prou més complex que muntar un moble d'Ikea. Per això la lectura en veu alta s'ha de seguir practicant. Sí, com les classes del gimnàs, que pagues però mai no hi vas. Llegir en veu alta implica una sèrie d'habilitats. En primer lloc, buscar l'expressivitat. Exclamacions! Interrogacions? Però també pauses. Heu de recordar que quan parlem són tan importants els sons com els silencis. En segon lloc, llegir en veu alta ens fa tindre en compte l'auditori. Hem d'adequar el volum a la grandària de l'espai i projectar la veu perquè arribi a tots els receptors i receptores. Fins i tot a qui estiga pendent del mobilet amb el WhatsApp. El to de la veu ha de ser adequat al contingut. Finalment, un bon orador o oradora ha de mirar cap a l'auditori. Sí, este és el típic consell que vos donaria el vostre cunyat, però és de veres. Alçar els ulls del paper i mirar cap avant contribueix a projectar la veu i fer-la arribar on calga. Fins a Múrcia, concretament, si eres ma mare quan parla per telèfon. Una lectura en veu alta reeixida dona seguretat a qui la fa, com quan presentes la declaració de la renda i saps que et tornen dinerets. És un treball que requereix organització, preparació amb lectures prèvies, comprensió profunda del text i un glopet d'aigua si no voleu tindre la boca més eixuta que un gatet. Per tant, és una activitat de categoria que contribueix al desenvolupament dels xiquets i les xiquetes i els ajuda a créixer personalment i acadèmicament. Mira, crec que li donaré esta classe a algun dels nostres polítics.